En un vídeo anterior et deia que de tant en tant una molècula d'aigua es pot trencar en dues parts. I aquesta petita separació és el que dona lloc al pH. El pH ens indica si el medi és més àcid quan hi ha molts hidrògens sueltos o més bàsic quan n'hi ha pocs. Al teu cos, aquest equilibri és essencial. Si el pH canvia massa, les cèl·lules deixen de funcionar com toca. I aquí és on entra la respiració. Quan respires, el teu cos produeix gas carbònic. I aquest CO2 es barreja amb l'aigua de la sang, formant un àcid suau que pot alliberar o capturar aquests hidrògens. Si respires massa ràpid, elimines massa gas carbònic i el pH puja. El medi es torna més bàsic i si respires massa lent, el CO2 s'acumula i el pH baixa i el medi es torna més àcid. Per això, respirar bé és una manera natural de mantenir l'equilibri químic del teu cos. Escriu CO2 als comentaris si vols que t'expliqui com aquest gas t'ajuda a trobar l'equilibri cada dia. Salut Inspira't!